Així. Emprenem. Som qualitat. Investiguem. Fem festa. Així. Som família. Som jovens. Som grans. Fem música. Som modernistes. Així. Aprenem. Experimentem. Celebrem. Som solidaris. Fem esport. Fem història. Així. Creiem. Creem. Creixem. Juguem. Treballem. Ens cuidem. Així. És l'origen. És el futur. Fem cultura. Comprem. Fem art. Disfrutem. Venim. Vivim. Així, en el centre. Pues bueno, la idea de crear aquesta imatge, que al final el que pretenem és donar a conèixer totes les oportunitats que tenim en el centre de la nostra ciutat, va partir de la mesa del centre, que està composada per diverses entitats de la nostra ciutat, com és la universitat, la Cambra de Comerç, associacions comercials, associacions veïnals, perquè al final el que pretenem i volem és que la gent conega les oportunitats, les iniciatives, els projectes, tot el que n'hi ha en el nostre centre, que jo crec que és material suficient per animar a la gent a donar-li, si encara cap, més vida. Ell està vivint ací en Alcoi, viu ací en el centre, ve de fora i per tant ens ha pogut donar aquesta visió d'una persona que ve de fora, que està vivint en el centre i que valora coses que els propis alcoians de vegades s'olviden de valorar. Utilitzarem en totes les accions que vagin fent-se pel centre, no soles les que partisquen de la mesa del centre, sinó des de les diferents regidories, sabeu que estem treballant diferents projectes, i no soles en els projectes, sinó també evidentment van a sumar-nos molt els comerciants de la ciutat, farem merchandising, tindrem les banderoles al carrer per a que la gent identifique aquests projectes i també sàpia, ja no només coses noves que es facin, sinó coses que tenim i que de vegades ens oblida que estan ahí. I aquesta és la idea. Vale, bueno, la palabra así surge de una expresión muy característica que se suele decir así en el centre, pero además es la primera, tercera y quinta letra de la palabra Alcoi. Y la parte central es la C, hemos querido darle un aspecto que tuviera que ver con Alcoi, que fuera intrínseco de aquí. Y entonces nos hemos inspirado, bueno, en el crecimiento en espiral de los centros, de los que se construyen las ciudades, en símbolos que están por todo el centro, a través de un poco la cultura modernista que queda todavía presente, y prácticamente poco más, una marca sencilla, llena de colorido, hemos intentado dar un código de color muy vivo y los mensajes que acompañan a la marca, con una tipografía muy directa, muy legible y con mensajes muy positivos y sencillos.